Situat al bell mig del municipi, el castell forma part de la història de Talamanca des dels seus orígens. Es va construir al segle X i de la construcció originària encara es conserven la base de la torre i una part de la muralla, a banda de 8 tombes antropomòrfiques datades entre els segles XI i XII. La primera notícia històrica que tenim del castell es remunta al 967 i ben aviat el castell es convertia en un nucli d'atracció i de protecció que convidà els pagesos a fer les seves cases a prop. A finals del segle XII, no se sap com, el domini feudal del castell passà a mans de la família dels Talamanca, que no sembla que reconegui cap domini feudal superior. Queda clar que va ser aquesta família qui va donar nom al castell i al municipi. El primer dels senyors d'aquesta nissaga va ser Bernat de Talamanca, i la família va continuar tenint el poder del castell fins al segle XVIII, tot i que a partir del segle XIV la família va entrar en crisi i es van anar emparentant amb altres nobles, de manera que els senyors del castell van perdre el cognom locatiu. Al segle XVIII, finalment, una filla de la nissaga dels Talamanca es va emparentar amb el senyor de Castellvell, matrimoni del qual nasqué el primer marquès de Castellvell, que a partir d'aleshores es van convertir en els senyors del castell fins a mitjans del segle XX. Quan els Castellvell van arribar al castell, ja feia temps que havia perdut les seves funcions militars i s'havia convertit en una explotació agrícola i administradora del terme. Ara bé, la seva posició estratègica va fer que durant la Guerra de Successió recuperés aquestes funcions i, de fet, es va convertir en un enclavament clau per la batalla de Talamanca. El marquès de Poal el va fer servir de centre d'operacions, en la que es va convertir en la darrera victòria catalana davant de les tropes borbòniques. És precisament per això que després de la guerra, el 1717, Felip V el va fer enderrocar conjuntament amb tots els castells i cases fortes catalanes que havien estat nuclis clau de la resistència austriacista. Però Talamanca va estar sense castell durant pocs anys, ja que a mitjans del segle XVIII els marquesos de Castellvell van encarregar la seva reconstrucció, bastint un gran casal fortificat en què es van aprofitar moltes de les restes de l'antic castell. A mitjans segle XX, els marquesos van mantenir la propietat del castell, que després va passar a mans de Joan Santamaria, qui el va vendre a Carles Ventura Tàpies. Finalment, el 1976, fou venut a José Yoldi Arauzo, la filla del qual és en aquests moments la propietària del castell. Actualment, el castell es pot visitar i amb l'acompanyament d'un guia es pot accedir a diverses estances com l'antic celler, que encara conserva botes de l'any 1714, i l'espectacular sala d'armes que acull el centre d'interpretació de la batalla de Talamanca i la Guerra de Successió. També es poden contemplar les 8 tombes antropomòrfiques dels segles XI i XII que es van descobrir a peu de la torre. De fet, a la sala d'armes hi ha també una vitrina que conserva els ossos d'una de les tombes. La visita es pot acabar dalt de la torre del castell contemplant la impressionant panoràmica del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la zona on va tenir lloc la batalla de Talamanca.